magnífic! No hi ha ni un sol branquilló que no estigui recobert de gel. Això no es veu que hi ha mai. Has tingut temps de repartir els regals després de missa, Genevieve? Sí, mama. La senyora Louise li ho agraeix d'allò més. Realment els actors han de fer uns salts, passen 90 diners en 50 minuts de funció, 55 minuts de funció. Llavors els salts que han de fer són molt bèsties, perquè d'estar tranquil·lament a la taula, compartint taula amb els que estan, de sobte un es mor en 2 segons i ha de passar a un esclat d'emoció molt bèstia, o hi ha personatges que tenen les seves crisis dins de la funció, que parlàvem també de personatges que igual volien haver fet alguna cosa amb la seva vida i no ho han fet, i han anat passant el temps, han anat passant els anys i no han aconseguit el que volien, i de sobte tenen un moment de revelació, que clar, això sorgeix en un no res i és difícil, no?, fer aquests salts, o passar d'aquesta destrossa d'haver perdut un fill acabat de néixer i al cap de 2 segons han passat 5 anys i això ja és una altra cosa i va passant el temps. Sam, escriu alguna carta de tant en tant i sigues bon noi. I vostè, cosina Hermina, de tant en tant em podria enviar un pastís d'aquells del seu? I tant que ho faré, reietó meu. L'autor ja proposa aquestes portes, unes portes per les quals entren els personatges quan neixen, acompanyats d'una mainadera que entra als cotxets dels nens quan neixen, però neixen com una sorpresa, en el moment que neixen, i ja s'assumeix que aquest nen és meu i que ha nascut, i a partir d'aquí ja forma part de la família. I quan moren tenim l'altra porta, la porta de la mort, per on marxen els personatges que ja els fan vells o marxen per allà per alguna cosa o per altra. I també quan s'apropen a la porta de la mort entenem que hi ha que el personatge envelleix, per exemple, apropant-se a la porta, després recupera i torna cap a la taula i suposa que s'ha recuperat de la malaltia. Hi ha aquest joc amb l'espai molt especial. Hi ha un punt màgic, que treballàvem en un espai real i treballàvem en l'espai del Maldà, amb les seves parets, els seus quadres i tot, però sí que hi ha aquest punt d'artifici col·locat aquí, com aquesta porta màgica que a vegades té aquesta funció i a vegades no. A vegades és una porta normal, a vegades transiten per allà criats i a vegades hi ha aquesta cosa que els personatges moren o neixen per allà. Tothom en parlava. I també parlaven d'en Xami tan afectuosament. Nosaltres ens vam unir per una sèrie d'inquietuds comuns i per portar a l'escena obres que ens venien de gust fer. Nosaltres som actors, bàsicament, perquè també hem acabat dirigint, però som actors, bàsicament. I el que ens agrada és això, com a actors. Un teatre petit en el que el joc de l'actor sigui la màxima de la funció, i explicar històries i crear atmosferes, i és això, és el que ens agrada, més que crear grans artificis i grans escenografies, ens agrada la coseta així concentrada i petita. Sigues clarament gran. És molt millor que en parlem. Hi ha res que pots fer? Només el temps. Només el pas del temps pot curar-les, aquestes coses.